Algú s'ha cregut mai en aquest país que Convergència i Unió, amb totes les servituds que té a la pròpia oligarquia catalana, amb totes les servituds que té amb l'oligarquia espanyola, amb el pacte amb l'estat espanyol, era capaç de trencar la legalitat espanyola, que és condició sine qua non per aconseguir la llibertat i la independència del nostre país? És que algú s'ho havia pensat mai. Nosaltres érem plenament conscients quan entràvem en aquest procés fa 2 anys, amb la plena determinació de que costés el que costés, ens costés les contradiccions que ens costés, arribàvem fins al final perquè la consulta no era ni seva, ni nostra, ni de cap partit polític, era de la gent, se l'havia guanyat a pols i a la gent ens sabia. Que no s'impugna un poble, que no es pot impugnar la voluntat d'un poble sencer, que no es pot impugnar ni suspendre cautelarment la determinació dels catalans i les catalanes per ser lliures, que poden guanyar temps, poden intentar respirar una mica més, poden intentar utilitzar totes les eines de l'estat de dret com els hi plagui. No ens l'hem cregut mai, el seu estat de dret. No ens hem cregut mai que vivíem en democràcia, no ens hem cregut mai que teníem els drets com a poble respectats en aquest estat. N'érem plenament conscients, per tant, que facin les impugnacions que els doni la gana, que suspenguin els mals de nostres. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència a la meva... I un segon missatge, que és bàsicament a vosaltres i a tothom que està fent campanya incansablement tots aquests dies, però que l'ha estat fent durant tota la vida per la llibertat del nostre poble, per la justícia social. El 9 de novembre, com deia, la validesa política li dona a la gent que participa, no li dona el marc legal. Per molt que alguns han intentat avaluar-ho, aduint que sense marc legal això no seria prou correcte i no prou reconegut, etc. Què heu vist mai a Europa que passi una cosa similar? Què heu vist mai al món que es posin urnes després de 2 impugnacions i surti massivament la gent contestant 2 impugnacions de l'estat espanyol, 2 suspensions de l'estat espanyol i surti massivament determinada a posar el vot, ni que sigui amb una capsa de sabates, és que ens és ben bé igual. Ens és ben bé igual si aconseguim desbordar els seus marcs i aconseguim que algú a Madrid se li ennuegui el sopar i caigui de la cadira quan el